Els diferents edificis que constitueixen el temple d'Amon a Karnak estan disposats al llarg de la ruta processional que comunicava l'embarcador del Nil amb el proper temple de Luxor. El conjunt ocupa una superfície de 21 hectàrees i es va construir al llarg d'un període de 1.200 anys, ja que es remodelava periòdicament per a crear un conjunt cada vegada més grandiós. Les sales i patis principals estan disposats al llarg d'un eix central, encara que posteriorment el conjunt es va ampliar lateralment amb altres portes monumentals i edificis cerimonials. Situat al costat del Nil, els materials es transportaven pel riu i, per un canal, es portaven a Karnak. Des del canal, una avinguda d'accés flanquejada per esfinxs de pedra amb cap de xai, símbol d'Amon, conduïa fins al piló exterior. En solemne processó, l'efígie del déu Amon es portava cerimoniosament al llarg d'una avinguda fins a unes barcasses, en les quals, periòdicament, emprenia una peregrinació fins a altres temples sagrats. Descripció. Els pilons, construccions massisses i entelús que servien de façana, es construïen arrossegant els blocs de pedra sobre rampes de tova i terra. El piló exterior, de 42 metres, 6 centímetres d'alçària, portava uns pals on es col·locaven estendards immensos que marcaven l'entrada al temple. Els murs trapezoïdals, acabats en una cornisa, emmarquen una gran porta rectangular i simbolitzen la unió de l'Alt i el Baix Egipte, les muntanyes per on surt el sol i la fortalesa que protegeix el déu contra les forces nocives. Dins del pati exterior o sala i petra hi ha el templet de Taarqa, que s'utilitzava en les cerimònies i marcava el límit de la zona d'accés públic. La sala hipòstila de Karnak presentava un passadís central que tenia 12 columnes de 23 metres d'alçària i 3,6 metres de diàmetre. En els trams laterals s'alçaven un total de 122 columnes que es perdien en la foscor i creaven un efecte d'infinitud especial. Es considera l'obra més espectacular i grandiosa de l'arquitectura egípcia, si deixem de banda les piràmides de Gizeh. El recinte fa 102 metres d'amplada per 53 metres de llarg en el sentit de l'eix del temple. Es tracta d'una dependència coberta amb un sostre de pedra que precedeix el santuari d'Amon, que en egipci significa l'ocult. Per aconseguir una llum ambiental tènua i matisada, es va idear un sistema de gelosies de pedra que, recolzant-se sobre les columnes més baixes amb capitells en forma de lotus tancat, assoleixen la mateixa alçària de 23 metres de les columnes amb capitell papiriforme de la doble filera central. Les fines ranures d'aquestes gelosies de pedra calcària blanca, que contrasten amb el gres vermellós dels arquitraus i columnes, amb prou feines deixaven passar el raig de llum, interceptats per capitells gegantins en forma de parasol obert de papir de 15 metres de circumferència. El resultat era una claredat canviant en el centre de la via processional central, que la resta de columnes convertien en penombra misteriosa. Les columnes i murs de la sala hipòstila estan decorats amb relleus pintats en els quals es narren victòries dinàstiques, ritus cerimonials i escenes de la vida quotidiana. Significat. El santuari acollia l'efígie sagrada d'Amon, que es banyava ritualment, s'ungia i se li oferien aliments. La vida dins del temple era regulada per la sortida i la posta de sol, els cicles dels planetes i les crescudes del Nil. En els ritus sagrats i en les creences sobre la creació i la immortalitat, s'utilitzava la foscor i la llum materialitzades en l'alternança entre els espais interiors i exteriors.